Bon dia. Estem patint una crisi molt important del coronavirus. Ho intento viure amb el màxim de responsabilitat, seguint dia a dia l'evolució de l'enfermetat i també les instruccions que ens arriben per part de les autoritats sanitàries. Ho visc en confinament, ja que, com he sabut, és l'única manera d'evitar el contagi. Durant aquests dies tinc molt més temps i també ho veig com una oportunitat d'aprofundir en la pregària, també dedicar un temps a la bona lectura. Estic rellegint l'exhortació apostòlica del Papa Francesc, la joia de l'Evangeli, i de dedicar un temps a contactar amb les persones grans que sé que viuen soles o amb les persones que tenen algun problema d'enfermetat. Aquesta etapa es preveu que sigui molt llarga i és important que se sentin recolzades. Amb la comunitat em sento en comunió amb tots vosaltres i també que estem junts en la pregària. He descobert i he redescobert i he confirmat la riquesa que suposa compartir la fe amb la comunitat, amb les celebracions eucarístiques, amb els espais de pregària, amb la formació, amb les trobades i amb el treball als més necessitats. Bé, en la pregària confio i us invito a confiar molt en l'Esperit Sant que treballa dins de les nostres vides i que segur que ens ajuda a viure tot aquest temps tan dur amb molta pau i també confiant plenament en que Déu està sempre amb nosaltres. Molts ànims. Gràcies.